Shalom. Si un egipci se converteix al judaïsme, no se podrà casar amb una dona israelita, ni ell ni el seu fill. S'haurà de casar amb una altra neòfita, amb una esclava alliberada. Només la tercera generació després de la conversió ho podrà fer. És el càstig per tot el mal que ens van fer durant els anys d'esclavatge. 430 anys, segons la lectura senzilla del text bíblic, o 210, segons el Midrash, són els anys en què el nostre poble va estar a Egipte. I l'esclavatge va durar d'haver 115 anys, amb els darrers 86 d'esclavatge duríssim, amb intencions d'extermini total, quan van ordenar que els fills morissin ofegats. Sorprenentment, la Torà diu que ens està prohibit avorrir els egipcis, ja que varen ser hostes, nosaltres varen ser hostes al seu país. La seva hospitalitat els fa mereixedors del nostre agraïment. Precisament a l'hora de castigar els malvats per la seva mala conducta, la Torà ens mostra uns principis de reconeixement del bé que, malgrat tot, ens hagin pogut fer. I diu Rabí Elazar ben Azarià que d'aquí podem aprendre una gran lliçó. Si els egipcis, que no ens van rebre del seu país més que pel seu profit propi, són premiats pel Creador, més que més aquells que doni hostatge de bona fe, que rebrà la gràcia divina. No hi ha persona humana que no tingui qualque vestigi de bondat i de misericòrdia, malgrat que en tots els seus altres aspectes sigui un criminal. La Torà ens exigeix saber reconèixer els seus bons aspectes. Shalom, shalom.